Això és una producció de Amate Televisió, per la salut i el benestar. Doncs, hola, bona tarda, el meu nom és Rosana Valles, jo soc terapeuta, faig teràpia assistida amb gossos, també faig altres teràpies i també dins l'àmbit de les teràpies naturals, i avui estic aquí per parlar del que és la teràpia assistida amb gossos. No sé si algú n'ha sentit a parlar, mai? És una teràpia que es fa una persona amb un gos i el gos exerceix de coterapeuta, és a dir, terapeuta acompanyant, com si diguéssim. Per qui va bé? A nivell de beneficis s'han fet nombrosos estudis científics que diuen que tenir un gos és saludable. És saludable més o menys per tothom, sempre i quan agradin, òbviament, és saludable perquè t'obliga a caminar, t'obliga a sortir de casa, acariciar-lo va bé per l'estrès, va bé per l'ansietat, inclús s'ha parlat que arriba a regular la tensió arterial, pot millorar, tampoc miracles, ja estaria molt bé, però tampoc tants, no? Però això és un enfocament més terapèutic, és a dir, és amb unes persones amb una problemàtica determinada que es pot anar a un centre o a un domicili privat. Per què? Per fer una sèrie d'activitats d'interactuació amb el gos. I per què va bé això? O per quins col·lectius va bé? És a dir, persones amb unes problemàtiques determinades. Doncs des de nanos amb algun tipus de discapacitat, gent gran, persones de qualsevol edat amb autisme, i sobretot persones també amb un tipus de malalties cròniques i degeneratives. Tothom més o menys coneixem els gossos d'assistència, els que són els famosos gossos pigall, del CEP, els perros lazarillo, i això. El gos de teràpia és diferent. El gos de teràpia no és un gos que t'hagi d'ajudar en un moment determinat, no és un gos que, ostres, com un gos pigall, m'ha d'ajudar a desplaçar-me, a agafar un autobús, sinó que és un gos que va acompanyat normalment del seu amo o de l'empresa en què treballa en una casa, una residència, un centre, per exemple, un esplai de persones per discapacitat, a fer la seva feina i després se'n va. L'origen d'aquesta teràpia va ser als Estats Units, en aquest cas, un psicòleg nord-americà que ell feia visites a casa i tenia un nen bastant descompensat que estava amb una malaltia mental i va anar la seva mare amb el nen d'urgències a visitar-lo perquè el nen l'estaven a punt d'ingressar. Què va passar? El psicòleg, amb tot el collon, es va oblidar de tancar el seu gos personal, el seu gos, i es va oblidar de tancar-lo com sempre feien les teràpies, i mentre parlava amb la mare, va veure que el gos i el nen començaven a establir un vincle i que el nen una sèrie de coses que no li deia al psicòleg, sí que els deia al gos, els hi explicava. Però el nen també agafava com el gos, molt bé, el gos té un amo, per tant també incloïen el psicòleg a dins la teràpia, llavors el psicòleg es va adonar que a través del gos podia anar treballant tota una sèrie de fets, de temes determinats. Per exemple, és molt corrent en sessions, ara ho explicaré millor, però és molt corrent fer activitats de, per exemple, higiene i cura. Si jo, per exemple, en una sessió de teràpia, si estem fent una sessió i que vagi de rentar-li les dents al gos, una activitat que jo la faig bastant perquè a més suscita bastant riure, no? Ui, els avis riuen molt, Li anem a raspallar les dents, sí. Doncs aquí és un exercici que és bastant simple, que evidentment a nosaltres, si estem en les nostres plenes facultats físiques i mentals, pot ser, quin pal, rentar-li les dents o així, no? Però amb persones amb algun tipus de demència o de discapacitat els hi fa gràcia, però també implica, per exemple, quan ens rentem les dents després de menjar, primer que li hem de donar menjar
I això també són conductes que les persones van interioritzant. El fet que l'exercici aquest de rentar les dents també implica un treball en equip, no ho fa una persona sola, ho fan mínim dos, una persona li aguanta les genives així, l'altra li fica el raspall de dents, l'altra li posa la pasta, s'han de coordinar, han de parlar. Per tant, què es treballa? Treballa en equip, es treballa activitat d'higiene i cura, personal, però en aquest cas del gos, però també la personal, perquè són coses, el raspallat, la dutxa, inclús a persones que els costa dutxar-se, que no es volen dutxar, doncs vinga, és que el gos fa molta pudor, molt bé, doncs anem a dutxar-lo, doncs vinga, l'hem d'ensabonar bé, com ho faries? I també perquè aquest missatge vagi calant en el gos. Quin tipus, sobretot, això d'activitats es fan? Doncs, com he dit, aquestes d'higiene i cura, raspallat, rentat de dents, dutxa, tot això per treballar tots aquests aspectes més higiènics. També es poden fer activitats d'ensinistrament. Depèn també del context, no és el mateix un context, un centre cívic que fan activitats per persones amb discapacitat, és bastant diferent que una residència d'avis. Llavors, doncs, un centre cívic o una casa de colònies que potser tenen persones amb discapacitat, doncs es poden fer activitats més d'ensinistrament. Inclús hi ha un exercici bastant graciós, que es tracta de posar-se un tros de salsitxa de Frankfurt, formatge o alguna cosa a la cama, a la mà, i que el gos ho vagi seguint. A veure, aquest exercici és bàsic en el món de l'ensinistrament animal perquè al gos li vas fent el que vols. Li pots fer passar entre les cames, li pots fer passar... li pots fer donar voltes. Bueno, ara està distret amb el tema, però bueno, ara està molt interessat ensumant una sabata. Però en general això, jo tampoc ara no he portat salsitxes ni res, però li pots anar fent activitats d'ensinistrament, no només de coses que encara no s'ha après a fer el gos, sinó de coses també que ja sap fer. Evidentment, què es treballa aquí? La paciència, importantíssim, la no violència, és a dir, no és passeu! No, un gos així no reacciona, un gos així s'espanta. I això potser explicat, per exemple, això es fa molt en centres de menors, és a dir, o inclús en presons es pot fer, no? Persones que estan acostumades a viure en un ambient molt violent, estan acostumades a viure en un ambient amb poca paciència, a despertar l'agressivitat i tal, doncs, evidentment, el fet d'ensinistrar, o inclús, bueno, sí, li has de dir seu, li has de dir bé i t'has d'esperar que segui. Doncs això també per a aquestes persones és un aprenentatge. Després hi ha un tercer tipus d'activitats, juntament amb les d'higiene i cura i les d'ensinistrament. Després hi ha un tercer tipus d'activitats que és l'activitat de vincle amb el gos. Això mateix, exactament. És a dir, el gos s'acosta a algú i aquest algú li va acariciant. Això perquè és important també. Evidentment, acariciar un gos, en general, si a una persona mínimament li agraden els gossos, aporta beneficis. És relaxant. És el millor del món. És el millor del món. És relaxant. És a dir, nosaltres en general amb el contacte humà produïm endorfines amb el contacte i evidentment amb el contacte d'un gos també. Inclús s'ha demostrat que el mirar un gos així en careta, així, es produeix una hormona que és l'oxitocina, que és la mateixa que produeixen les mares quan miren els seus fills. És a dir, el vincle amb el gos és important. El vincle amb el gos, el contacte amb els ulls, inclús veus, jo ara abans de començar la xerrada doncs ho comentava amb les responsables d'aquí a la sala, deia, és que tu vas a un geriàtric i veus una persona amb un Alzheimer molt avançat que ja no coneix ni els seus fills i llavors va el gos, li ensuma, la persona obre els ulls, somriu i l'acaricia. Això és vincle. I una persona, per exemple, un senyor, me'n recordo també, que estava sempre mirant així, llavors li vam agafar la mà, li vam posar la mà damunt del gos i l'home va fer, ui, així, ai, i es va posar a acariciar el gos, no? Això és vincle. Que les persones també, l'amor mou muntanyes.
això ho sabem tots, és a dir, tothom ha fet més o menys una bogeria per amor a una parella, a un fill, a un pare, a un no sé què, no? Sabem que l'amor és una força molt poderosa. Clar, també motiva molt, és a dir, motiva molt més. Si a tu et diuen aixecar un braç, bueno, potser l'aixeques, si no estàs massa bé, potser l'aixeques o potser no. Però si en canvi hi ha un gos que t'està demanant una pilota per jugar o un trosset de galeta o senzillament una carícia, doncs ho fas sense adonar-te'n i ja està, ja ho has fet. Per tant, objectiu complet. Hi ha activitats d'això, de vincle amb el gos també, i després hi ha activitats que poden estar relacionades amb el gos, però que no necessàriament impliquen la intervenció directa. Aquestes s'utilitzen al llarg d'una sessió quan el gos, per exemple, està cansat, està estressat. Una primera sessió, a les primeres sessions el gos, evidentment, no coneix espai, no coneix la gent, no sap que... Clar, nosaltres sí que ja més o menys sabem què ens trobarem, però ell ha vingut aquí, ha començat a venir gent i com que no és la primera xerrada que fem, doncs, bueno, ja heu pensat, bueno, un altre cop, no? Però clar, evidentment, a vegades també és normal que li agafin una mica inclús de nervis, d'estrès, de com és que estic jo aquí davant i tothom m'està mirant i això, no? Llavors, les activitats relacionades amb el gos són activitats que giren entorn al gos, però que el gos no necessàriament ha de fer res. És a dir, està allà, es va acostant a la gent, la gent el va acariciant, com està passant aquí ara mateix, però, per exemple, hi ha un, suposo, el deveu conèixer tots, sabeu el joc aquell de penjar la cua al burro? Doncs, bueno, jo tinc el joc que és penjar-li la cua al tofu. Inclús la gent, es diu tofu, meu gos? Doncs inclús la gent fa la cua, no? Doncs poso inclús trossos de llana. Llavors, bueno, això potser a nosaltres ens pot semblar una mica, entre cometes, tonteria, però recordo, estem parlant de persones amb algun tipus de discapacitat o demència. Per tant, doncs, bueno, a vegades no cal amb els ulls tapats, a vegades amb els ulls destapats, i a vegades la cua va per al morro, també s'ha de dir. Però, bueno, és això, doncs no, mira, primer fem la cua, no? Doncs amb trossos de llana, amb trossos de paper, amb tires de paper. Llavors, doncs, bueno, aquí què es treballa? Doncs vinga, cap a la dreta, cap a l'esquerra, cap amunt, cap avall, no sé què. Posa-la aquí, posa-la allà. És una activitat on el gos no té cap paper actiu, però, en canvi, es gira entorn al gos. I, finalment, així de tipus d'activitats, d'estimulació sensorial. Aquestes activitats normalment s'acostumen a fer amb persones ja en un estat molt deteriorat, persones que ja han perdut molt el contacte amb el nivell, amb el món exterior, persones allitades normalment, i consisteix en això, bàsicament, el gos s'estira al costat de la persona, damunt del llit normalment, i la persona l'acaricia, el toca o res. Què passa això? Això són últimes fases de malalties cròniques, de malalties degeneratives, de malalties en qualsevol cas terminals. Per què? Perquè el sentit del tacte és l'últim que es perd. I llavors, el que dèiem, si acariciar un gos ens agrada a nosaltres, inclús, doncs una persona que està en una fase, evidentment les últimes fases de malalties d'aquestes són dures i evidentment encara que les persones ens pugui semblar que ja no estan aquí a nivell mental, a nivell així, però evidentment la por de la mort és un fet humà, la tenim tots. I el poder acariciar, el poder tenir algú que sap que, entre cometes, l'entén i que està allà i que no passa res, doncs això també és molt reconfortant per la persona, per ajudar-la a passar aquest trànsit de millor manera. Llavors, en aquest sentit, el que dèiem, ara he explicat una miqueta les activitats o el tipus d'àmbits en els quals va haver la teràpia assistida amb animals. Doncs perquè, com ja he anat explicant, en primer lloc,
doncs promou una estimulació cognitiva, és a dir, inclús es pot vendre, entre cometes, la teràpia com a estimulació cognitiva per persones amb discapacitat o per gent gran. És a dir, jo i els exercicis que faig jo amb el gos serveixen perquè la persona, en aquest sentit, tingui una activitat cerebral que d'altra manera no tindria. Bé, doncs sí, evidentment. Estem parlant d'això, no? Hi ha un exercici, inclús aquest el faig molt, celebrem el seu aniversari diverses vegades a l'any. Llavors, sí, 5 o 6, no? Per què? Doncs perquè si anem a algun lloc nou és una activitat bonica, amb globus normalment, si hi ha gent gran normalment amb globus, persones amb discapacitat el tema globus costa, perquè m'estic trobant bastant. Llavors, per exemple, és per practicar colors amb els globus. Ara li tirem el globus vermell, ara li tirem el globus groc. Això a nosaltres ens pot semblar elemental, en una residència no és elemental. És a dir, en una residència hem de tenir en compte que hi ha errors en aquest exercici. Llavors, és estimulació cognitiva. Sí. Depèn. Depèn aquí, per exemple, jo no he fet hospitals, geriàtrics sí que he fet molts, i hospitals depèn de l'equip mèdic. Per exemple, a Sant Joan de Déu jo sé que hi ha projectes amb gossos. Depèn. Els gossos és l'altre aspecte que volia parlar, abans una miqueta. Els gossos de teràpia estan entremig, entre un gos pigall i un gos de sex, per exemple, o un gos que pot entrar a tot arreu i pot anar amb tot tipus de transport i pot entrar a bars, restaurants i això. I el gos de teràpia, ell passa uns tests, un test sobretot que es diu de Liakov, que és un test que mesura tot el que és la docilitat, les pors, l'agressivitat, perquè clar, evidentment ens podem trobar i de fet passa en una sessió de teràpia una persona Clar, això, doncs un gos que no estigui, que tingui un puntet d'agressivitat, que són molts, es pot girar i pot mossegar, evidentment és un animal. Però el test aquest l'han de passar, per exemple, la manipulació, no tots els gossos es deixen obrir la boca i rentar-se la pell per desconeguts. Llavors, jo per exemple sé també, en aquest cas, ell és el meu gos i el conec, jo sé que no li agrada que li pentinin la cua. Doncs si faig una sessió sempre vaig dient, inclús fa gràcia, no? Perquè dic, però no li pentineu la cua, I llavors, no, sobretot no li toquis la cua, Perquè és realment, no, doncs allò, no, la cua no, Dic, no, que no li agrada. I llavors m'evito el problema que en una ocasió, a veure, a mi no em passa res, jo sé que el meu gos no em farà mal si se'm gira i em fa així, no em fa mal, no apreta. Però, clar, evidentment no és una situació que, òbviament, jo vull evitar que l'altra gent vegi, perquè, si fa jugant, jo què sé, saps? No li agrada i tal, jo sé que no fa mala fe, però no fa gràcia, no? Però, ja et dic, en sessions amb nanos així, que anar a abraçar-lo, tirar-se-li, pum, cop, no sé què, abraçades així espontànies d'aquestes i tal, i el gos s'ho pren en filosofia. Clar, llavors estan també igualment assegurats, tenen una assegurança especial de responsabilitat civil per gossos de teràpia, porten controls veterinaris més freqüents, més que res que no tinguin temes de malalties que poguessin ser contagioses, s'està més al cas de tema paràsits interns i externs, doncs això, no? Pus, paparres, no sé què, que si les pastilles, les pipetes, no sé què, òbviament el calendari de vacunacions al dia, i bàsicament doncs és com s'ha de tenir un gos normal, un palet més, tampoc sense exagerar, és a dir, si a veure, evidentment no l'estic portant cada mes al veterinari si jo veig que el gos està bé, no? Però sí que això, ser més estricte amb les desparasitacions una miqueta, doncs ser allò, no? Potser en lloc de donar-li la pipeta cada mes, doncs cada 3 setmanes, o les pastilles aquestes ara que han tret de les puces o el que sigui, perquè clar, quan va pel camp, sobretot a la ciutat, agafa bastantes pel que veig,
Llavors, es dona i ja està, tampoc no té massa més, també és un benefici més o menys per ell, en el sentit no tenir tots els paràsits, no? El tema de les parasitacions internes, ens recomanen un gos normal 2 cops l'any, doncs ell li faig cada 3 mesos, sobretot si hi ha sessions. Si tinc sessions, si és una època que tenim bastanta feina i tal, la higiene també, doncs potser el dutxaria o el banyaria 3 o 4 cops l'any i si es fan sessions així de manera intensiva, cop al mes o cada 2 setmanes, si no es fan sessió, no? Però és tenir senzillament una miqueta més de cura en aquests temes que poden passar i ja està. Després, el tema, això, el que deia, que es treballa sobretot l'estimulació cognitiva, l'estimulació física també. Per què? Doncs perquè es poden fer exercicis que impliquin moure's. Per exemple, es pot fer un circuit amb el gos i anar fent, passar per exemple a fer un slàlom, la persona es mou. A vegades faig com un trencaclosques, jo porto un paper amb uns quadrats dibuixats i porto unes peces així d'aquestes de goma al terra, la gent les ha de posar i llavors posa-li una galeta damunt de la rajola verda. Doncs la persona, aquí és estimulació cognitiva, és orientació espacial, però també és un tema físic, sobretot això. Potser amb un nano no serà una estimulació física gaire estimulant, però amb una avi de 85 anys sí. És a dir, sempre hem d'estar parlant d'acord amb el col·lectiu amb el qual estem treballant. És a dir, sí, potser aquest exercici a algun col·lectiu pot no ser apropiat, però per un altre sí. Clar, a una persona de 85 anys, aixecar-me de la cadira, anar cap aquí, ajupir-me o des d'aquí, posar-li una galeta i tornar a la cadira, doncs, evidentment, si estan acostumats a no fer mai res, és un exercici. Evidentment, amb gent més jove, es pot fer amb nanos més joves, es pot fer des de cançons aquestes així corrents, en rotllana, es pot fer... A veure, els exercicis poden fer 1000 i depèn de la creativitat, depèn també dels gustos musicals de la persona, de les cançons. Hi ha un exercici, per exemple, aquest per treballar els dies de la setmana. Clar, amb un geriàtric no es pot fer, però amb nanos joves sí, amb nanos petits sí que es pot fer, no? Doncs la cançó aquella de la masovera, aquesta es va corrent amb el gos, el nen va corrent amb el gos i així, amb un cistell, la masovera, va al mercat, no? I llavors ha de trobar els llums, els naps, llavors depèn, clar, evidentment, aquest exercici amb avis, doncs no. Ens hem d'adaptar una mica, no? Però amb gent jove sí, i llavors és adaptar-se una mica. Hi ha estimulació física, l'estimulació cognitiva, després hi ha el tema emocional. El tema emocional, com hem dit i com he dit abans i com he explicat, que ens aporta satisfacció, sí, acariciar un gos. Però què passa? Estem parlant de persones amb malalties cròniques degeneratives. Estem parlant també de persones que normalment estan acostumades a que els hi facin tot. Quan tu estàs acostumat a que t'ho facin tot, conscient o inconscientment pots pensar jo no serveixo per res. Però a partir del moment que jo començo a canviar una mica el meu rol de que m'ho facin tot i veig que li puc donar menjar a un gos, que li puc donar aigua a un gos, que li puc acariciar, que el puc raspallar i que està més maco i que li he fet alguna cosa per ell, doncs ja surt una miqueta del meu paper de víctima, en aquest sentit, de ostres, no serveixo per res, i començo jo a fer una activitat per una altra. I això m'ajuda també a sortir de la closca que qualsevol malaltia. Passar amb un refredat, òbviament, amb una malaltia greu ens passa, i més amb una malaltia que necessitem ajuda constant, no? Estem parlant de persones que moltes vegades no es poden vestir soles, no es poden alimentar massa soles, no poden anar al lavabo soles, clar, però és que aquí estem intentant canviar una miqueta el rol. I això és molt positiu per la persona, de dir, ostres, doncs jo ja no soc tan inútil,
o jo ja puc servir d'algú, perquè a més aquest gos m'estima. L'altra cosa, els gossos no tenen prejudicis. Jo puc anar a un lloc, per exemple, jo puc anar a una presó. No he fet cap sessió en presó, però en presons conec gent que sí que n'ha fet. Però en presons jo puc tenir uns certs prejudicis que són més o menys humans, no? Puc pensar que aquesta persona pot ser una assassina, pot ser una violadora, pot ser una traficant de drogues, no sé què, ell no ho sap. A ell li importa l'aquí, l'ara, ets simpàtic amb mi? Perfecte, doncs jo sóc el teu... No ho ets? Doncs no, saps? Llavors, evidentment, és diferent. Jo potser sou una persona amb certes malalties, no? Jo puc pensar, ostres, pobra persona. Ostres, pot dir... A veure, si ja t'acostumes a treballar amb certs col·lectius, cada cop veus menys coses que t'impressionen o que et fan estar com així. Però així tot n'hi ha. I així tot, doncs sempre hi ha una empatia i una transparència que el gos, bueno, sí, és cert, en un grup de persones ell normalment sempre va a la que està pitjor, és a dir, en un grup on es posa ell al costat, la persona o la que porta cadira de rodes si les altres no en porten, o la persona que té un Alzheimer més avançat, o la persona que té una discapacitat més profunda, és cert, sí. Però no des d'un sentit, normalment es posa al costat, ell també veient que no es pugui estar, evidentment, en perill, no? Si és una persona molt agitada potser en fuig, però si és una persona més o menys compensada, quieta i això, doncs el gos en general sí que va a la persona que està pitjor en aquest sentit o que està més, entre cometes, més malament, no? Però clar, no és el punt humà de, ostres, aquesta persona que li passarà, pobreta, no, bueno, necessites que estigui allà, doncs estic aquí i ja està, aquí ara amb tu, i que és el cap i a la fi, no? El motiu pel qual també els gossos els considerem uns grans mestres en aquest sentit d'amor incondicional. Per què? Doncs, bueno, perquè ells són capaços de donar-ho tot sense esperar res a canvi i que no es fan palles mentals, bàsicament. És a dir, nosaltres, vulguis o no, és humà fer-se'n. Hi ha gent que pot haver treballat més en certs aspectes, hi ha gent que pot haver treballat menys, però és humà. És a dir, sí, és cert, si veiem una persona amb Alzheimer i el recorda la nostra àvia, doncs podem tenir saps? O, per exemple, en canvi un gos, doncs, bueno, sabrà que ha d'estar allà i poc més, i no es farà la palla mental, doncs, que si la persona es morirà aviat, si no, si haurà de viure 10 anys així, si no... Bueno, aquí i ara, punt. I després quan surti, doncs ja està, totalment renovat i totalment diferent, no? Bueno, això era el tema emocional i després a nivell social. Per què? Doncs evidentment, com dèiem, sobretot si el treball individual també, però sobretot el treball grupal implica fer unes activitats amb el gos, implica parlar del gos, implica relacionar-se. És a dir, jo potser mai no em relaciono, però si dic, ai, mira que mono està el gosset amb el barret, ja estic parlant amb el meu veí del costat. I potser, doncs, potser jo estic en una residència, o potser jo, persona gran, estic en una residència, estic molt trista perquè fa 6 mesos que no em ve a visitar els meus fills, però i no he dit res en setmanes, i ara em fa gràcia veure que al gos li posen un barret de vaquer i dic, ai, mira que mono que està el gos. Evidentment, les activitats que es fan de treball amb equip, el que deia, l'exercici que he comentat abans de rentar les dents, això requereix un treball en equip, doncs tu li aguantes, o l'activitat també per carnestoltes, pobre tofu, ens disfressem. Sí, i ara a la tardor també li fem un collar de fulles seques, no sigui? A ell li encanta, que el disfressi, no sé si és que està tan acostumat, pobret, ja que he de dedicar allò. Però bueno, no, s'ho pren amb molta filosofia, no, es posa així i ja està, i cap problema, no?
Però bueno, ja implica, doncs vinga, ara tu li fas això, tu li fas allò, doncs jo ara li posem una samarreta, doncs vinga, tu li has d'agafar la pota, que la fiqui dins de la màniga. Clar, estem parlant del mateix tema, no? Què es treballa aquí? Treballa en equip, òbviament, es treballa posar-se la roba, posar-li a un altre ésser, es treballa el que deia també, canvi de rols, és a dir, jo que necessito que sempre em vesteixin, ara estic vestint a un gos, per tant em pujarà l'autoestima també. I després, el tema així també, el tema social i el tema, evidentment, que ens fa gràcia, evidentment. Veure un gos disfressat fa més gràcia que veure sempre una persona amb una bata blanca que, bueno, fem un exercici de memòria. Això és una ampolla. Això és una ampolla, molt bé. Doncs, bueno, fa més gràcia, no?, que jo porti una caixa, per exemple. Doncs ara li tirarem el nino en forma d'elefant al gos. Quin és l'elefant? Bueno, què? Doncs vinga, l'elefant al gos. O això, la galeta verda en forma d'os a damunt de la rajola blava. Això és una ordre complicada. Per una persona amb Alzheimer, per exemple, per una persona amb demència, agafa la galeta, què he dit, verda, em sembla, i posa-la damunt la rajola blava. És complicat. Estem parlant de gent, doncs això, no? Que potser després li dius, bueno, aixeca el braç dret i toca't el nas amb el braç esquerre. Bueno, doncs potser es motiva més amb el gos, no? Llavors, doncs, hi ha el punt aquest de motivació i de gràcia, no? Veure un gos disfressat fa més gràcia que veure una persona amb bata blanca. Veure un gos que fa, per exemple, hi ha un exercici que fa molta gràcia, que és ell amb una pilota d'aquestes de pilates, doncs se li diu pilota i ell fa així i li dona un cop de morro. Bueno, això es pot fer així amb una rotllana, això va molt bé per treballar com si fos un dau, no? A qui li vagi la pilota ha de fer alguna cosa. Doncs si la pilota et va a tu, doncs potser depèn, no? Estem un altre cop, depèn del grup, no? Si és una persona gran, potser s'ha d'aixecar, seure damunt la pilota, fer un bot i tornar a seure. O aixecar, per exemple, així la pilota. O aixecar-se a la cadira i seure, és igual, no? Però bueno, fa gràcia. I ell, per exemple, és un gos que respon. A ell li encanta donar cops amb el morro a coses. Em vaig adonar perquè precisament quan fèiem la formació hi havia un exercici que era tancar calaixos i ell, a casa quan va descobrir que es podien tancar els calaixos de la cuina es passava tot el dia tancant calaixos. I dic, ui, això s'ha d'explotar, no anem una calaixera de sessions, dic, la pilota. I sí, li encanta, pilota, i pum, així, i la pilota, no? I llavors, doncs, això també fa gràcia. Fa gràcia que potser agafa un dau i tira'l, no? Doncs no, fa gràcia. La típica ruleta, doncs, és la pilota del gos i aquí li va la pilota, a més, una pilota gran, que la gent pot veure bé, si hi ha gent que té algun problema amb la vista, doncs, una pilota així gran, supergran, doncs es veu bé. Per tant, doncs, és un exercici també adequat. I després, l'altre tema que volia explicar, doncs és en general, el tema, sobretot el tema això dels tipus de gos, si poden fer, tots els gossos són aptes o no són aptes per fer el que és la teràpia assistida amb gossos. En principi, com ja he dit abans, l'important és que passin les proves d'actitud. A mi no m'agrada parlar del tema de races, perquè considero que és un tema que ha fet molt mal a la humanitat, tot el tema de les races i això. El tofu no és un gos de raça, és un gos que el van abandonar, té la seva història, això fins i tot, evidentment no potser en un geriàtric, però potser en un centre de persones toxicòmanes, per exemple, es pot treballar, no? Doncs era un gos que el van abandonar, més o menys, amb tots els cadells, perquè era dolent i destrossava coses, i després va venir per amb mi, llavors va entendre que havia de créixer també, òbviament, però es pot treballar, no? I va entendre que potser no havia de destrossar tantes coses
i com que era un gos que tenia molt bon fons, doncs ara es dedica fins i tot a treballar i ajudar la gent. Doncs això és un tema per treballar en un grup de persones, doncs això, no? Potser en un geriàtric, però potser sí en un centre de toxicòmens, en un centre de menors, per exemple, també, a persones que estan més o menys bé en una presó, no? És a dir, un gos exclòs en un passat, doncs jo crec que també és bastant millor, doncs sí, me'l vaig comprar, bueno, és igual. Això també és com si diguéssim la meva aportació també des del punt de vista meva més d'una miqueta de consciència, no? Per canviar el món com per no sé què, no? Doncs bueno, sí, un gos que no és de raça, mentre sigui dòcil, pot fer aquesta feina, no hi ha problema. Un gos de les considerades precisament races perilloses podrien ser dòcils, no dic que no, però alguns gossos d'aquestes races veiem també la cara que tenen. Clar, amb una persona individual, si el gos és suficientment dòcil, potser li pots fer entendre que no li farà res. Però tu fes-li entendre amb un grup de nanos amb discapacitat, que un gos així amb les orelles punxegudes, que està així contínuament, que no és agressiu. Si ja l'han fet perquè tingui aspecte de ferotge i d'agressiu. Bueno, es podria fer, és a dir, si passés els tests i tal, no veig que no. Inclús hi ha gent més puristes, jo tampoc filaria tan prim. Però inclús hi ha gent que diu que recomana que els gossos no siguin ni blancs ni negres, blancs perquè poden enlluernar, negres perquè no se'ls veu l'expressió de la cara. Jo crec que tampoc cal ser tant. Sí. Perdona una pregunta, sí. I els gossos els considerats UTP et deixen que facin les proves d'aptitud? És que em sobta. El què? O sigui, els tests aquests d'aptitud que han de passar, que m'imagino que estan donats pel govern o per qui sigui, a veure... a un gos PPP et diuen, o sigui, et deixen que li facis el test? En principi, no. En principi, no. Després, a veure, què passa? La teràpia assistida amb gossos, com totes les teràpies així naturals, no està homologada. Ja podem entrar aquí, que si està bé, no està bé, òbviament, però no està homologada. I té, entre cometes, el mateix valor, un títol que pugui expedir una universitat, un màster, ara ja cada cop hi ha més estudis de teràpia assistida amb animals perquè s'està veient que va molt bé, no? Que un que facis tu privat en un centre que et duri un any. És a dir, a nivell de títol, com que no està homologat ni l'un ni l'altre, bueno, sí, és cert, potser si te l'expedeix la Universitat de Barcelona, per exemple, o d'Autònoma, que veig que fa més... que veig que té aquest tipus de màsters, doncs, bueno, tindrà més fama, però no necessàriament implica ni que tu tinguis treball ni que tu, evidentment, doncs, no, perquè és un títol no homologat. Jo, per exemple, en el meu cas, soc treballadora social. Doncs, bueno, sí, hi ha coses que ja sé dels estudis previs. És cert que el curs de formació el fas amb el gos i el gos passa un examen igual que el passo jo, igual que el passa qualsevol persona, no? Doncs el gos passa un examen, passa els tests i passa això. Llavors, doncs, bueno, clar, evidentment, un gos de races perilloses, això, doncs, òbviament no crec que l'agafessin per fer l'examen. Però igualment és això, no crec que un gos d'aquesta raça, sobretot per treballar en col·lectius de persones que estem parlant que en la seva gran majoria no estan mentalment capacitades o no estan en les seves plenes facultats mentals, per entendre les coses a vegades, doncs tu explica-li que un gos de raça perillosa no li farà res. Bueno, pot ser que sí, pot ser que no, saps? I això, bàsicament. I després, sí. Una pregunta. Sí. Igual que, bueno, això ha mostrat amb gossos que sí que serveix, hi ha cavalls, per exemple, hi ha dofins. Amb els gats? A veure, en principi, un gos, igual que un gat, que un cavall, que un dofí o que una tomaquera, té beneficis. És a dir, si a tu t'aporta beneficis cultivar una tomaquera, cultiva-la, òbviament. Què passa? Amb un gat també.
El que els gats, evidentment, ensinistrar un gat és una mica més complicat, que un gat faci més, per exemple, un gat el puguis portar davant d'un grup de 20 persones i li puguis fer una activitat és una mica més complicat. Bueno, es podria fer que interactuï el gat, hi ha gats simpàtics, n'hi ha relativament pocs, n'hi ha, però n'hi ha relativament pocs. Llavors sí, es podria fer, evidentment a nivell individual sí, i evidentment si una persona té un gat a casa, òbviament no és la teràpia assistida amb gossos, no, a veure, és una teràpia complementària a qualsevol tipus de tractament que ningú, ni la medicina convencional ni la medicina més tradicional, alternativa, natural, tampoc s'hi pot posar en contra, ni una ni l'altra. Per què? Perquè al cap i a la fi no deixa de ser estimulació. Estimulació física i estimulació cognitiva, el que deia, no? Llavors, això no hi ha cap professional o pràcticament cap. Et poden entrar, per exemple, tema paràsits, tema higiene, et poden entrar per aquí, però no hi ha cap professional que pensi que en general el contacte amb un animal, si mínimament hi agraden els animals, òbviament, pugui ser dolent. Un gat és bo, com una iguana, si vols. És a dir, si tu tens una iguana a casa i t'aporta beneficis cuidar d'aquesta iguana, tens un vincle afectiu, et fa fer una sèrie de coses, et fa canviar una miqueta el rol de persona cuidada a persona cuidadora, t'agrada veure la iguana i et fa riure, cosa que altres persones de la teva pròpia família no et fa, doncs una iguana també pot ser una teràpia. Clar, tu no aniràs amb una iguana a una residència. Igual hi ha activitats que es fan, que porten diversos animals, aquí també hi ha el tema ètic. També, no? Doncs hi ha activitats que es fan, no? Doncs igual es porta un gos, un gat, un conill, una iguana, un peix i un canari. I llavors la gent va tocant. Bueno, jo penso que els animals salvatges han d'estar en estat salvatge. El tema de la teràpia amb dofins és molt bonica, funciona molt bé, però també els dofins en llibertat pateixen molt. Perdó, en cautivitat, sí, els dofins en cautivitat pateixen molt. Bueno, està bé, és a dir, jo entenc que és lícit que si jo com a persona tinc un fill que té una síndrome de Down, per exemple, i la meva aspiració com a mare és que aquest fill es pugui desenvolupar de la millor manera possible en un futur, per mi com a mare pot ser lícit que jo el porti en una teràpia de dofins si jo crec que va bé. Ara, jo com a professional, personalment, penso, doncs, home, que no és molt ètic. És a dir, en un moment determinat. Per què? Doncs perquè, bueno, els dofins en captivitat, inclús s'ha parlat de casos que s'arriben a suïcidar. Bueno, un cavall, la teràpia en cavalls que funciona molt bé i tal, que també passa amb els dofins, bueno, un gos és més manejable. És a dir, amb un cavall les persones han d'anar al centre, amb un dofí les persones han d'anar al centre. Jo no aniré a una residència amb un cavall, amb un dofí encara menys. Llavors, però puc anar amb un gos cap en qualsevol casa, per gros que sigui el gos. Més o menys, és a dir, el puc portar amb un cotxe, no necessito un transport especial, és com més manejable. Un cavall, sí. Els cavalls s'utilitzen molt en persones amb discapacitat, sí. En persones grans no s'utilitzen tant. Per què? Doncs per això, perquè són molt grans, perquè implica anar, si estem parlant de persones que no tenen una mobilitat gaire gran, doncs, bueno, costa, evidentment. Tu fes pujar un avi de 85 anys, fes-lo pujar a cavall. Bueno, un nano li pot fer gràcia. Un avi de 85 anys, jo crec que sí, pocs deu haver que pugin, però molt pocs. Llavors, doncs clar, és diferent, no? Llavors és això, depèn del col·lectiu amb qui treballen. No sé si hi ha alguna pregunta més? Sí. Jo volia saber, bueno, m'hi vas dir, t'he una miqueta. A part de la formació, dels testos que ha de passar un gos, tu, la persona com a professional, com n'acredites tu que pots fer teràpia amb un animal? Ja et dic, hi ha diversos tipus de formació,
totes estan homologades, inclús la formació està dita per universitats, i llavors hi ha el tema que és els tècnics i els auxiliars tècnics. Un tècnic se suposa que és una persona que pot dissenyar sessions i un auxiliar tècnic és una persona que no pot dissenyar sessions. Què vol dir això? Doncs que si jo, per exemple, vaig a una residència, si jo soc auxiliar tècnic, teòricament m'han de dir al centre que al cap i a la fi, qui entén del treball en gossos, doncs és la persona que ho fa, no? Però, a veure, també hi ha moltes vegades amb lògica. Ni totes les residències o ni tots els centres funcionen com a tu t'agradaria, ni la coordinació és la que ha de ser sempre, ni res. Llavors, evidentment, després diuen, bueno, doncs segons la formació que tinguis tu en altres coses pots dissenyar o no pots dissenyar sessions. Llavors em sembla que hi ha unes professions on treballadors socials, educadors socials, mestres i psicòlegs poden dissenyar sessions, i fisioterapeutes i infermeres, em sembla. Llavors, i la resta no. Bueno, també ja et dic, jo en general, en tots els casos que m'he trobat és fes el que vulguis, bàsicament. Bueno, ja, però teniu algun tema de la residència, no sé, objectiu, alguna cosa, jo què sé, clar, evidentment, si... Home, no faré una activitat de castanyada al mes d'abril, és lògic. Però bueno, si esteu treballant la setmana de castanyada, bueno, sí, si vols, sí, vale. O a vegades, no?, em trobo. I que, a veure, necessito una mica d'informació per saber què em trobaré de com estan les persones. Clar, no puc preparar el mateix. Per exemple, si jo preparo una activitat amb globus i és un grup de persones amb discapacitat i hi ha 4 persones o una que li té pànic als globus, són dades que jo necessito saber. En general, bueno, això costa, també. És a dir, en aquest sentit, doncs, bueno, sí, costa una mica, no? Perquè també, evidentment, tothom té la seva feina i deuen estar... O jo què sé, també és diferent. Si jo sé que hi ha 4 persones que no hi veuen bé i 5 que caminen malament, que si és al revés, que si totes caminen molt bé però que cognitivament estan molt malament, farem un altre tipus d'exercici que si totes van en cadira de rodes. És lògic. Bueno, a vegades pido molt general i a vegades, però bé, això va com va. Llavors, en general, sí, la teoria és una i la pràctica és una altra, bàsicament. I no sé si hi ha alguna pregunteta més. Doncs, bueno, en principi és això. Molt bé, doncs ja, en principi ja hem acabat, si no hi ha cap més pregunteta. Molt bé. Gràcies.